Una nit ben freda, la que acabem de deixar enrere, temperatures mínimes negatives en totes les zones de l'interior, temperatures també hivernals en punts de la costa. Esta nit el cel ha quedat ras, el vent quasi encalmat, i això ha provocat un descens de les temperatures. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com apenes tenim alguns núvols a les zones de més al nord de la comunitat, on esta nit i durant la matinada el vent encara dona ratxes entre 50 i 70 km per hora les més fortes. Hem tingut boires també les comarques més centrals, però sobretot cal destacar el descens de les temperatures. A bona part de les zones més interiors de València, Castelló, Alacant, temperatures entre 1, 2, 3 o 4 graus negatives. A les comarques centrals també hem tingut alguna rosada blanca, les zones més fondes, on les temperatures s'han acostat a 0 graus i en punts de la costa. A Castelló, 5 graus. A València, també 5 graus de mínima. 4 graus només de mínima a la ciutat d'Alacant, a l'Observatori de Ciutat Jardín, i temperatures les més suaus, al voltant d'aixòs 9 graus de Cullera, els 8 que hem tingut a Benidorm i Altea, o 7 graus que hem tingut a Torrevieja. Situació meteorològica marcada per l'estabilitat, tot i el fred. Avui serà un dia d'anar buscant el solet, i a migdia tindrem temperatures més o menys com les d'ahir. Temperatures que en punts de l'interior no passaran de 6, 7 o 8 graus, i en punts de la costa les temperatures més altes les registrarem al litoral sud de la comunitat, al voltant des de 7, 18 graus, allà on més pugen les temperatures, i en punts de litoral de València i Castelló temperatures entre els 15 i els 18 graus. Demà arriben canvis de la mà d'un front que farà pujar lleugerament les temperatures mínimes, però farà baixar les temperatures màximes i deixarà la cota de neu prou baixa, al voltant de 900.000 metres, en punts de l'interior de Castelló, on la neu no la tenim massa clara. En principi sembla que la precipitació de neu més important es registraria a les zones més interiors de València, potser a les muntanyes d'Alacant a partir de migdia, de cara a primera hora de vesprada. Precipitacions, en qualsevol cas, de caràcter dèbil. Pluges sempre més importants en punts de l'interior, insistim, de València i d'Alacant. Algun ruixat dèbil, esporàdic, podria escapar-se junt a la costa, i temperatures un parell de graus més baixes que les d'avui. Les mínimes pujaran un parell de graus en aquelles zones on el cel comença a quedar més ennuvolat, i les màximes baixaran també 2 o 3 graus. I el cap de setmana es presenta ventós i ben fred. Dissabte, tot i que tindrem sol a tota la comunitat valenciana, baixaran les temperatures, tant les mínimes com les màximes, un ambient molt fred i eixe fred accentuat pel vent que bufarà durant tot el dia, i diumenge potser pugen lleugerament les temperatures. Dilluns comencem la setmana de nou amb vents de ponent, pas de núvols, i no descartem algun ruixat de caràcter dèbil.